Bona nit, veïns i veïnes d'Almàssera. Avui és un dia especial. Des d'este balcó, a la nostra Regina i les seues dames, donem el tret d'eixida a les nostres festes patronals. Són dies per a retrobar-nos, per a viure al carrer, per compartir rialles, música, tradicions i molta alegria. Que siguin unes festes plenes de respecte, germanor i sobretot de diversió. Gaudir-les com saber fer al Almàssera, amb el cor ben obert i l'orgull del nostre poble. I ara sí, amb este xupinazo donem oficialment inaugurades les festes patronals d'Almàssera. Visca la nostra Regina, visca les nostres dames i visca Almàssera. Estimats veïns i veïnes, a les portes de la setmana més bonica de l'any, el nostre poble s'ompli de color, música, festa i tradició. Per a nosaltres, ser dames és molt més que un títol. És un somni fer realitat i un orgull que compartim amb tot Almàssera. Som part d'aquesta història feta de gent, d'horta, de costums i de carrers plens de vida. Hem posat tot el nostre cor per a que cada acte d'aquestes festes siga inoblidable. Gràcies a l'Ajuntament d'Almàssera, als comerços i sobretot al nostre poble per col·laborar amb nosaltres per a que tot isca endavant. També agrair en especial a les nostres famílies, a les nostres dametes i als nostres acompanyants per estar sempre al nostre costat. Només tenim un desig per a vosaltres. Deixem a un costat les nostres diferències i gaudiu tots junts d'aquestes festes amb l'alegria i l'orgull de ser rabosetes. Perquè Almàssera no és només un lloc en el mapa, és un poble de germanor, ple d'història i de felicitat, història de la qual tots som part. Ara sí, Almàssera! Ja estem en festa!